así el debate. Tiene la palabra, en este caso, el señor Campillo. Moltes gràcies, alcaldessa. Regidors, en primer lloc vull agrair a l'entitat que ha vingut a este ple a parlar de seues paraules que són, a més, molt intel·ligents, per cert. M'agrada molt la seva intervenció. I això malgrat l'intent, com sempre, d'este govern i de l'alcaldessa en particular, d'impedir que les entitats puguen vindre a este ple convocant en només 48 hores, perquè ho fan així per a que no n'hi hagi temps per a ordenar-se el temps per a vindre així. És un intent de tallar les intervencions veïnals que este govern practica per sistema quan convoquem plens extraordinaris, perquè són al·lèrgics a la participació ciutadana. Perquè, com he pogut comprovar, quan venen li diuen les veritats a la cara a este govern, i és que estan fracassant. Mire, vaig a començar la meva intervenció dient que la seva taxa de residus és una estafa. A missa paraula se pot qualificar. És una estafa a tots els veïns i veïnes de la nostra ciutat. I ja s'avança la resposta que quan vinguin així, perquè segur que venen així i diuen, no sé qui serà, no sé si serà el senyor Mundina o el senyor Caballero, diran el tasazo de Sánchez. Se'ls oblida que la primera taxa de residus que se va implementar en esta ciutat no ve en esta taxa que ara ve d'una llei estatal. La van implementar vostès, senyors del Partit Popular, i es diu TAMER, Taxa Metropolitana de Tractament de Residus, quan no obligava cap llei a implantar una taxa. València va ser pionera, tota l'àrea metropolitana, gràcies al Partit Popular. Així que quan parlen del tasazo de Sánchez, perquè ho repeteixen molt, recorden que abans del tasazo de Sánchez vingué el tasazo del Partit Popular quan, a més, no era obligatori legalment. El govern de Català, a més, té un gravíssim problema amb la taxa municipal de residus, perquè hi haurà milers i milers de reclamacions, perquè incomplís el principi de qui contamina paga. Incomplís flagrantment el principi de qui contamina paga. Hi ha entitats de consumidors com Facua, avui mateix hi ha una notícia en premsa, que parlen de la il·legalitat de la taxa municipal de residus de València, precisament per això. I, a més, perquè no han implementat cap bonificació, o pràcticament cap bonificació, només a les famílies nombroses, que la pròpia llei i la instrucció del Ministeri d'Hisenda diuen que se poden aplicar. Perquè és cert que la taxa, com qualsevol taxa, no pot ser deficitària, però alhora les taxes poden ser bonificades. És una mentira que no es puga bonificar la taxa amb l'argument que no pot ser beneficiària, no pot ser deficitària, perdó. Perquè ho diu el propi Ministeri d'Hisenda en la seva instrucció. Però per què el govern de María José Català no vol bonificar la taxa municipal de residus? Este govern que se vanagloria sempre de baixar la pressió fiscal. Doncs anem a explicar-ho. Miren, van fer una baixada de l'IBI lineal per a tot el món, és a dir, regressiva, que suposa una detracció de pràcticament 50 milions del pressupost municipal. Una persona que té 5 pisos en aquesta ciutat, que és propietària de 5 pisos, s'estalvia 5 voltes més de l'IBI que una persona que té només un pis. Regressivitat a muerte amb aquesta baixada de l'IBI. I això, si tens sort i tens en pis en propietat, perquè els que paguen lloguer no tenen cap rebaixa de l'IBI, evidentment. I clar, com se va desquadrar el pressupost d'ingressos, que per això estem en un pla d'ajust, perquè se va desquadrar el pressupost d'ingressos amb el de gastos, què va fer el Partit Popular i la senyora Català? Implementar una taxa de residus confiscatòria amb l'únic objectiu de tapar el forat de la rebaixa de l'IBI. Quina casualitat que se preveu ingressar per la taxa de residus 50 milions d'euros, pràcticament el mateix que amb la rebaixa de l'IBI. És a dir, que vostès li baixen l'IBI, que afecta sobretot als propietaris d'esta ciutat, als grans propietaris encara més, una reforma regressiva, i alhora implementen una taxa de residus sense cap bonificació per a que tot el món la pagui igual, propietaris i persones que viuen de lloguer. Una família de 4 persones pagarà el mateix, visca en el Pla del Real o visca en Benimàmet, Orriols, Torrefiel, exactament igual. Una persona que paga l'IBI en el Pla del Real, ja es dic jo, que s'ha estalviat molt més diners que una persona que viu en Orriols. És a dir, una reforma fiscal regressiva. I ara, la pregunta del milió és per què ho fan?
perquè n'hi ha tecnologia que deixaren preparada. Es pot identificar a les persones que reciclen correctament. No ho fan perquè, com sempre, governen per a les persones més acomodades d'esta ciutat. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Campillo. Senyor Mateo.